Recordeu que aquest cap de setmana canviem l'hora. La nit de dissabte a diumenge a les 3 seran les 2. Bon dia, és divendres 24 d'octubre i et contam tot el que has de saber per començar el dia a les Illes Balears. Tens el cafè preparat? Idò, començam! Avui tindrà lloc a l'Audiència de Palma el judici contra la mare i l'oncle del nadó que va morir a Porto Cristo. La Fiscalia els acusa d'assassinat per haver abandonat el nounat al contenidor i després haver fugit. Els demanen presó permanent revisable. El delegat de govern reconeix que no s'ha demanat a Frontex mitjans en base a les illes. Tot i això, diu que no va mentir perquè insisteix que des del febrer sí que hi actuen mitjans aeris. El PP ha demanat la compareixença de Grande Marlaska al Congrés per donar explicacions. El govern ha començat les negociacions amb els diferents grups parlamentaris per aprovar el sostre de despesa. El vicepresident del govern, Antoni Costa, ahir es va reunir amb PSIP i Vox. I de moment encara no han aconseguit que cap dels dos els doni el sí. Pedro Sánchez proposa als líders europeus que es limiti la compra de cases per ús no residencial. Defensa que la Unió Europea prengui mesures perquè, afirma, és un problema que afecta a tot el continent. Pel que fa al temps, deixem enrere el fort vent. Avui deixem enrere el temporal de vent que ens havia acompanyat fins ara, tot i que l'onatge no acabarà de fer net. Entre el nord de Mallorca i de Menorca continuarà la forta maror fins avançat al capvespre. Quant al cel, sol acompanyat de pinzellades de núvols prims i tot això acompanyat per una petita baixada de la temperatura. Les màximes d'avui giraran entre els 24 i els 26 graus aproximadament. I recordeu que teniu tota la informació actualitzada a Tot IB3 i a les nostres xarxes socials. Bon cap de setmana!